Bueno, estem aquí ja en ple funcionament aquí a la Sénia, dia 26, dissabte. És el dia que hem fet el muntatge potser més gran, més que res per la complexitat que porta a realitzar, doncs, com esteu veient ara en les imatges. Aquí ja tenim el tobogan urbà de 50 metres, on hi ha molta cua. Al principi he fet un amago de pluja, però de seguida ha parat, i ara no hi ha sol perquè sí hi ha molta xafogor, i la gent, doncs sí, té moltes ganes de mullar-se una mica, refrescar-se, i aquí estem, doncs, com podeu veure, tota la mainada que està disfrutant. A veure com fan això. Aviam. A veure. Ja. Està lliscant, perfecte. Venga, para abajo. Muy Està perfectament. Sí. Hola. Ara estem aquí en l'altre lliscador. Lliscador de 15 metres que acaba amb una piscina. També tenim cua. Que potser en aquesta hora és quan més gent ha vingut, però no hem parat en tota l'estona. Moltes ganes la gent de disfrutar, passar-s'ho bé, i més si és la festa major del poble. Seguim amb la recorregut que estem fent ara. Tenim els nostres monitors, sempre amb la supervisió d'ells, que no ens faci mal ningú. També tenim l'ajuda dels pares, que ens acompanyen, que això és important també. Seguim. Aquí, doncs, com podeu veure, tenim doble tobogan amb piscina, on també la mainada s'ho passa d'allò més bé. Disfrutant de l'aigua. Ara per aquí darrere també tenim uns quants que també salten aquí, És abans d'anar al tobogan, que tenen aquest espai on fan una mica de gimnàsia, per dir-ho així, una mica de preparació per pujar les escales i tirar-se al tobogan. I aquí ara anem al tobogan, el més llarg de tots, el tobogan urbà de 100 metres. Aquí és on hi ha més cua. Ara ha baixat una mica perquè ja s'està fent l'hora d'acabar.